Bon dia i benvinguts de nou a l'espai de l'entrevista del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya. Avui tenim amb nosaltres a la directora adjunta d'aquesta institució, la senyora Begoña Ballbé, que va assumir el càrrec, va prendre possessió d'aquest càrrec el passat mes d'abril. Va coincidir amb la decisió del Parlament de Catalunya d'atorgar a l'Oficina Antifrau les competències com a autoritat independent de protecció de les persones alertadores. Unes competències que deriven de la Directiva Europea de l'any 2019 i que s'han transposat a l'ordenament jurídic amb una llei aprovada pel Congrés dels Diputats el 20 de febrer passat. Una llei que també atorga a l'Oficina Antifrau de Catalunya les competències, entre d'altres, de la responsabilitat del registre de sistemes interns o de ser el canal extern d'alertes, entre d'altres. Bon dia, senyora Ballbé, gràcies per haver acceptat aquesta entrevista. Crec que la primera pregunta, després de l'entradeta que hem fet, és obligatòria. Què representa per l'Oficina Antifrau haver assumit aquestes noves competències que el Parlament va decidir que atorgava a l'ENS? Moltes gràcies a tu, Laia. Bon dia a tots plegats. A veure, per l'oficina aquest ha sigut un moment molt important. Penseu que l'oficina feia temps que reivindicava aquestes competències, sobretot en la persona del director, i en aquest sentit agraïm moltíssim, no?, que el Parlament, doncs, de seguida que es va aprovar la llei, doncs, va pensar en atorgar aquestes competències directament a l'oficina. I en aquest sentit, doncs, ara podem dir que per fi tenim a les persones en el nostre àmbit territorial, a Catalunya, protegides, cosa que fins ara era una mica més feble, perquè les nostres normes internes sí que ho preveien, però en tot cas ara mateix, doncs, tenim aquestes competències plenes i estem ja com altres administracions també, que fan una feina com nosaltres en tot el territori estatal, que sí que ja tenien aquestes competències perquè són més... tenen lleis més recents. I com han organitzat aquestes competències des de que les tenen, la protecció de les persones alertadores? Bé, en principi sí que és veritat que aquesta llei ens ha atorgat aquestes competències en protecció de persones. El Parlament, com he dit, ens ha atribuït aquesta competència, però el que no s'ha fet de moment és una atribució de persones i recursos per poder-ho dur a terme, i en tot cas l'oficina s'ha hagut de reorganitzar internament. I com a directora adjunta, una de les primeres feines que he assolit, no, dins d'aquesta organització, precisament ha sigut la creació d'una àrea específica, altament especialitzada, sobretot per la sensibilitat, no, del que representa la protecció de les persones, i molt diferenciada d'altres àmbits de la pròpia oficina, com són la prevenció o la pròpia investigació d'infraccions. No? I en aquest sentit, doncs, estem treballant, doncs, per poder donar aquesta prestació a les persones de la forma més eficient i eficaç. Anem a recordar ara, per qui ens estigui escoltant i veient, qui pot rebre aquesta protecció, quines característiques ha de complir per poder venir a l'oficina i demanar aquesta protecció. Aquí m'agrada també recordar que la llei el que fa és protegir les persones que en el seu àmbit laboral, i en sentit ampli, doncs, perquè la llei fa tot un ventall de possibilitats, no, per aquest concepte de persona treballadora, però en aquest sentit és totes aquelles persones que hagin rebut informació o creguin que tenen informació que poden revelar o comunicar perquè pot com ser una infracció greu o molt greu, administrativa o penal, quan té aquesta percepció de que podria tractar-se d'una irregularitat, doncs, que faci aquesta alerta o que l'hagi fet allà, no? Que hagi fet una denúncia abans en qualsevol àmbit, informacions en el marc de l'àmbit laboral i temporalment després de l'entrada en vigor de la directiva. O sigui, això també és molt important, no? I que a vegades tenim algun cas que he conegut d'abans de la directiva, aquests quedarien fora de la protecció de la llei. La llei ja específicament ja esmenta a partir de l'entrada en vigor de la llei, però també amb l'entrada en vigor de la directiva. I un cop han vingut aquí i han sol·licitat la protecció, quines mesures de suport i d'acompanyament reben o poden rebre aquestes persones informants? A veure, el que fem aquí, tenim dues línies d'actuació bàsiques, no? La primera d'elles és que un cop escoltem a les persones i verifiquem ràpidament que compleixen els requisits, el que fem és donar-li el certificat de persona protegida i ho comuniquem a l'organització. Aleshores, el que fem és un acompanyament i vetllem per aquesta relació laboral i tutoritzem, no?, una mica què passa en aquella organització respecte al que és aquesta persona.
Aleshores, també ens coordinem amb altres administracions públiques i això ho fem cas per cas, per exemple, amb forces i cossos de seguretat, amb inspecció de treball, amb altres administracions que requereixen també, a la millor, aquesta persona, qualsevol servei, doncs l'ajudem, l'acompanyem per recordar a altres administracions que com a persona protegida doncs, hem de donar el màxim suport. I ara una pregunta quasi obligada. Des que va entrar en funcionament aquesta nova llei i tenen aquestes noves competències, Antifrau a quantes persones ha protegit? Mireu, com us deia abans, a través del reglament ja fèiem protecció a persones de forma més incomplerta que ara, que amb la nova llei, però des de l'entrada en vigor de la llei, al febrer, en portem ja 19. Uh-huh. I també ens hem trobat doncs, que precisament arrel d'aquesta protecció també han augmentat el número de denúncies. Si les institucions no fan cas o no fan cas del tot el que l'Oficina Antifrau els hi menciona, teniu potestat sancionadora? Sí, a veure, la potestat sancionadora està prevista a la llei, però com sempre diem, estem en un sistema no?, que és preventiu i aquesta ha de ser l'última ràtio. Per nosaltres és molt important, com deia abans, fer el seguiment, comunicar-ho a l'organització, estar pendent de que no hi es produeixi cap acte que sigui contrari o que pugui ser constitutiu d'una represàlia i en tot cas, arribat el cas, si cal, encetar la potestat sancionadora doncs, perquè aquella organització no ha trobat la manera de fer les coses ben fetes. No? Però com insisteixo, aquí s'ha de fer molta prevenció i hem d'intentar no arribar a fer-la servir. I si s'ha de fer servir, òbviament, a iniciar-la. Abandonem la figura de les persones alertadores. No se n'ha parlat gaire o quasi gens, però la llei també contempla una figura que és la persona o la figura de l'afectat. Aquesta figura, a què es refereix? Quin és el concepte al qual es refereix? Aquest és un aspecte que també ens interessa molt no? A l'oficina vetllar per una sèrie de garanties que també atorga la llei, de fet ja ho hem tingut sempre en el nostre sistema, que són les persones que estan afectades en el sentit investigades no? dintre del que és l'alerta o la denúncia. Aquí hi ha drets com el de la confidencialitat o el dret de defensa d'aquella persona o la presumpció d'innocència. Vull dir que durant tot el temps en el que dura una gestió, una investigació, doncs que aquella persona tingui la possibilitat de poder fer tots els actes de defensa que consideri, però també la directiva està pensant en les denúncies falses, no? Que una persona sigui víctima d'una denúncia falsa i en aquest sentit també se la pugui protegir. Ara ens n'anem a un altre aspecte d'aquesta llei, que és el sistema intern d'informació. En què consisteix, a què es refereix aquest sistema intern d'informació? El sistema intern d'informació, en el fons, és una mena d'infraestructura, un instrument que es posa al servei de les organitzacions per promoure la cultura de la integritat. Dit això, el que fa la llei és determinar que s'ha de crear una bústia interna perquè les persones dintre les seves organitzacions puguin comunicar aquestes irregularitats, perquè això també té a veure amb la reputació i la marca no? de l'organització i en aquest sentit se li dona l'oportunitat de poder gestionar, investigar i prendre mesures en la línia de corregir les irregularitats o del que s'hagi de fer. I quines entitats estan obligades a tenir aquest sistema? Aquest sistema intern, aquesta bústia interna, com tu deies, que han de tenir cadascuna de les organitzacions, ha d'estar a tot el que són organitzacions privades i públiques, i en sentit ampli. En quant a organitzacions privades, totes les persones jurídiques, i en l'àmbit públic, totes les entitats del sector públic. Fins i tot, a més, afegeix la llei doncs, fundacions, sindicats, partits polítics, tota mena d'entitats. I en aquest sentit es posa el focus especialment en les que tenen més de 50 treballadors. I per implementar i crear aquest sistema entre les organitzacions, totes tenen ara fins al desembre d'aquest any, del 2023. Tenen una data límit. Quin paper Antifrau té en el compliment d'aquest sistema intern? La pròpia llei ha configurat no? l'Oficina Antifrau com el canal extern i també com l'autoritat de protecció d'alertadors en el sentit de que nosaltres tenim facultats de supervisió i control d'aquests canals interns, de que s'implementin correctament i que el seu funcionament sigui correcte. Òbviament també, com a última ràtio, hi ha una potestat sancionadora, però és en aquells casos en què les organitzacions no vulguin disposar d'aquest canal o no facin la gestió o les investigacions corresponents. En el context actual, com es pot fomentar la cultura de l'alerta i la cultura de la integritat? A veure, en aquest sentit, insisteixo en aquesta concepció de la prevenció. No? Tot el treball, per exemple, que fem aquí a l'Oficina Antifrau de Catalunya, no? tenim una direcció de prevenció, que també es dedica a treballar i a promoure aquesta integritat a les organitzacions
públiques i ara també privades, però tenim molta experiència en aquest àmbit. Amb dades del 2022 us puc dir que hem fet més de 3.500 hores de formació. Tenim en funcionament un servei que és innovador, que és el Dialètic, que serveix perquè treballadors de les entitats puguin plantejar dilemes ètics que es troben, no?, per ajudar-los amb la nostra experiència, doncs, a poder-los resoldre, perquè està clar que qualsevol persona pot tenir un dilema ètic al llarg de la seva vida professional, no passa res, simplement s'ha de gestionar. I treballem també, per exemple, fent tota mena d'esmenes i propostes de normatives locals, autonòmiques, estatal, també la directiva, i fins i tot fem recomanacions a les entitats, com ara recentment hem fet a tots els electes arrel de les eleccions municipals, no? Treballar la cultura de la integritat és bàsic, doncs, per dissuadir comportaments, irregularitats i fins i tot aquells comportaments de mala administració que després, fins i tot com a oficina, estem obligats a investigar, no? I abans d'arribar a que es perpetri, doncs, qualsevol irregularitat, ens agrada, doncs, treballar tot el que és la integritat. I un sistema intern també dintre d'una organització li serveix a l'organització per fer aquestes polítiques d'integritat, no arribar a tenir una situació complexa davant de jutjats o davant d'altres entitats de control, sinó que puguin treballar internament, doncs, tot aquest foment de l'ètica i els valors públics. Abans d'acabar, sí que li haig de fer una darrera pregunta que res té a veure amb les noves competències que ha assumit l'Oficina Antifrau, però la desaparició d'algunes agències o oficines en els darrers temps ha estat sobre la taula, ha estat titular de mitjans de comunicació i és com una peça, una moneda de canvi a l'hora de, en algunes comunitats, de fer pactes de govern. Quin posicionament tenen amb aquesta situació que s'està produint, amb aquest joc polític de les agències i oficines antifrau que s'està fent? A veure, partim de la base que la corrupció és un fenomen global que s'ha de tractar de forma coordinada per tots els agents que tenim, fins i tot de l'àmbit geogràfic, àmbit funcional. Cal que totes estem coordinades i que treballem en fer polítiques de prevenció de la corrupció i de lluita contra aquesta, no? En aquest sentit, doncs, en aquest estat, doncs, tenim diferents agències i diferents oficines que es coordinen en aquesta línia perquè no hi ha una entitat d'àmbit estatal que s'hi dediqui. Aleshores, quan nosaltres veiem que succeeix això, veiem que s'està donant un pas enrere en la lluita contra la corrupció i lamentem moltíssim que això sigui una moneda de canvi de pactes postelectorals, perquè creiem fermament que totes aquestes entitats haurien de formar part de l'ADN de la societat, no? Per què? Perquè la corrupció no només és una lacra, sinó que a més el que fa i enfableix moltíssim l'estat social, l'estat de dret, i atempta contra els valors democràtics. Molt bé, senyora Vallvé, ha estat clara i concisa i ha respost clarament a les preguntes que li hem fet des d'aquí, des de l'espai de l'entrevista del Butlletí. Li agraïm molt que hagi acceptat aquesta entrevista i segur que tornarem a tenir l'oportunitat d'ampliar totes aquestes informacions. Gràcies per estar aquí. Moltes gràcies. I a vosaltres ens retrobem en la propera entrevista del Butlletí de l'Oficina Antifrau i qualsevol informació que vulgueu de l'oficina sabeu que ens podeu trobar a la pàgina web de l'Oficina Antifrau i també a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies i a reveure.